continuem aquí aquesta nit al Teatre Pallà de Borriana, Converses Live from Borriana, i ara és el torn del grup U del Grau. Molt bona nit, José Luis Lorente, Chino i Juanjo. Bona nit. Benvinguts, lo primer. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Ivan. Ara que estem a la televisió de Castelló, tu te'n recordes on vam acabar el teu Fora de Bladó? En efecte, amigacho, en la porta mateixa d'este Teatre Pallà, i a més vas dir algo que va ser molt bonico. Algun dia mos trobarem dins. I així estem. Així estem. Així estem. Ara ja que no tanquen la porta, eh? No, jo d'aquí no moc ja. Bueno, continuem una miqueta. Bueno, hem de dir que estem així en Juanjo Gavaldà, que és veu, frontman, no? Sí. I guitarra. José Luis Lorente el Chino, en combustible, del Castellón Rock. Thank you. Però falten el veu i baix Jorge Font i José Vicente Clausell. S'ha anat un poquet. Salutacions. Veu i baix soc jo. Ah, vale. Guitarra és Jorge Font. Vale, pues el guionista no cobra este programa, no passa res. Conteu una miqueta com es forma este grup del Grau. Les arrels. Arrels. Pues tindríem que anar dels anys 90, sobre l'any 97. Jorge, José i jo ens hem conegut tota la vida, pràcticament eren veïns en el Grau de Borriana. I un dia de casualitat, a mi sempre m'havien agradat molt els Beatles. I me compré un baix perquè a mi m'agradava tocar, però no sabia tocar la guitarra elèctrica. I com jo cantava de baix en la coral, dic, mesclant les dues coses, pues, tocar el baix m'aclariré. Se va enterar el Jorge i me va dir, jo estic en José fent música. Diu, podríem intentar 2 o 3 junts. I va, doncs podem. I ens vam llançar i vam estar un any i pico tocant els 3 junts. Vam arribar a tocar en locals així de Borriana, el Patrick, el mític Patrick. Sí. I ahí vam estar any i pico, hasta que ja va entrar Sergio, el primer... No, antes va entrar un José Tarancón, però no vam actuar mai en directe. De fet, el baix, ara que dius la referència als Beatles, és molt beatlenià, no? Sí, abans que l'he vist en les ensayos. Sí, sí, un Hofner. Sí. Bueno, tu sabràs la marca, ja. Sí, és un Hofner. A mi m'arriba a dir beatlenià. Hofner de violí. És l'última rama de la Beatle que me queda. Bueno, i el Xino, que el Xino en si mateix... I la bateria, la Ludwig. La Ludwig. bateria, molt bé. La bateria, la Ludwig. El 2019, l'any passat, vau treure l'EP homònim del Grau. Sí, en efecte. I en 2020 li segueix La Gran Història. La gran història. Sí. Quin programa s'ha presentat per a treure el disc, no? En la pandèmia i tot això. La Gran Història parla d'això o no? No té res que veure Estava perquè... tot gravat Claro, abans. estava tot gravat, el van gravar en Giner, concretament, i el van treure a llum, així, a mitjans de... Bueno, antes de. Pues en el disco físicament en juliol. En juliol, exacte. Vam decidir treure-la a la llum, estem fent les promos que bonament se poden. Directe és impossible, perquè això ens ha afectat a tot el món, ha sigut molt dur, i està sent molt dur, però passarà, i des de luego, U del Grau estarem ahí donant el cante, claro. A més coneixent-te, la gent ho sap. Ja. La gent que et coneix. Qui no coneix el Xino, eh? Bueno. En la música i en la província. M'imagino que, clar, el tema de la pandèmia ha frenat el que és la promoció en sales de concerts i directes, però bueno, tenim internet, no? Suposo que esteu promocionant... Sí, de fet, els 2 treballs van estar gravats en La Guarida, per part de Juan Carlos Morcillo. Ell ha fet una producció molt xula, és el tècnic de sonido, és un tio increïble, i els 2 treballs s'han fet ahir. De fet, se li podrà donar menys repercussió, però encara aixina hem estat sonant ja en Ràdio 3, hem estat sonant en altres emissores de ràdio molt conegudes, i bueno, i tenim moltes ganes, així, gràcies a vosaltres, presentar-lo i molt agraïts. I a partir d'avui a Converses i al meu cotxe. Thank you. Bueno, pues aprofitem per escoltar el primer tema d'avui. Sí. No? Què ens cantareu per primer tema? El primer és... Juanjo? Altra cançó. Altra cançó, no? Yes. Sí, farem altra cançó. Jo us ho anava a dir per l'assaig, no sé per què. No, La cançó és com un guinyo que fem perquè és el primer disco, que pertany al primer disco. Ah, molt bé. Sí. Han fet un tema... Com un màster, no? En efecte, un tema del primer disc i un tema del segon disc. Molt bé. Doncs amics de Converses, així, des del Teatre Pallà de Borriana, altra cançó, U del Grau. Som tantes i tan iguals, tant de llum com de més prop. Totes diuen el mateix, qui no canta és que no vol.
Altra cançó jo cantaré, altra cançó jo t'escriuré, altra cançó me sentiràs, he sentit la teua veu, a la ràdio i a internet, no sonava malament, segur que et paguem bon preu. Altra cançó jo cantaré, altra cançó jo t'escriuré, altra cançó me sentiràs, altra cançó cantaré, t'escriuré, altra cançó, altra cançó, altra cançó. Cantaré, t'escriuré, altra cançó, altra cançó, altra cançó. Altra cançó, altra cançó. He vist 5 tios cantant, els cantons a poca nit, harmonitzen melodies i els escolten de tant en tant. Bueno, xics, genial altra cançó, m'ha agradat molt. Moltes gràcies. La veritat és que està molt bé. Molt xula, gràcies. I quede clar, quede clar el missatge. Ah, sí, una altra cançó. Bueno, hem esmentat els vostres dos discos, el primer i el darrer, però m'agradaria saber quines són les vostres influències musicals. A part dels Beatles i... Tenim unes aficions molt afins, perquè, de fet, ell i jo ens vam conèixer en un tren, gràcies a una carpeta que tot el que duia Juanjo era tot alrededor de Beatles, era tot musical. Música en 60 en general, grups, varios. I com va ser això? Pues, vas deixar la carpeta? No, jo estudiava Quan venia jo de Castelló, sí. mos trobàvem a vegades en el tren, en el Rodalies, Castelló-Gudiana, i baixàvem a l'estació, i ell me va veure, i després parlant, i comentant on els meus pares ell el coneixien de tota la vida, perquè ma mare va néixer i se va criar en el carrer del Cid. En el carrer, exacte, en el carrer on vivíem. I gràcies a aquest encuentro, després ja ha sigut afinitat d'amics i musical, perquè després van vindre els Chaflans, vam tindre un encuentro en Chaflans durant prou anys, i gràcies al Duduap hem tingut un... El Duduap t'ha donat molt a tu, Xino, el Duduap. Bueno, va ser gràcies a ells. De fet, les primeres històries de Chaflans, pràcticament a nivell radiofònic i a nivell premsa i de més, jo era un fan. I sempre pensava, dic, algun dia és possible que estiguen en estos companys. I a zares de la vida, un dels membres es va casar, se'n va anar a viure a Madrid i me van donar la possibilitat i va ser un nou Chaflan. Sí, gràcies a ells. I vosaltres que sou rockeros de pro, se podria dir, així, no? Etiqueta rockeros de pro. Quina música escolteu d'avui en dia? Què és el que esteu ara mateix? Pràcticament... A l'Spotify, al...
No, i en Spotify jo a vegades en algun dels grups tinc converses en aquest sentit. Jo sóc de vinilo, Sí, de purament. vinilo i com a molt algun CD, però sobretot vinilos. Entonces jo la meva música és tota 60, 70. Últimament estic escoltant molts 70s, molts grups dels anys 70, perquè n'hi havia un buit en la meva vida escoltar música dels anys 70. De 60 vaig passar als 80 i als 90, el British Pop, Oasis, Blur, que jo crec que això ens ha influït molt a U del Grau. Sí. Nirvana al principi també, encara que no siga un poc el British Pop, però Nirvana també ens va influir. I és la música que jo escolto, és la música en 60, 70, 80. I tu, Xino, tu sí que estàs al cas de la música actual, Sí, perquè sí. tu no te perds, o sigui, coneixes tot el món. No, indudablement. De Castelló i de... De fet, de la terreta, per allò de fer pàtria, recentment han vist a dos bandes increïbles que bueno, han disfrutat molt. El meu fill i jo vam estar veient a Dandy Wolf, que són brutals, des d'ací un aplauso, i Novio Caballo, que estan petant, estan petant. Sí, sí. Tenen un temazo que es diu Jesús es Negro, que este grup, que són, diguem, les cenizas de Esquizofònic. Sí, jo els hi dic carinyosament, Sí. i ho dic perquè Sí, sí. Gascón i Nacho ho saben, Sí. jo els hi dic resquizofònic. Resquizofònic. Molt bueno, molt bueno. Sí, bueno, com tu saps, són els mateixos membres de Resquizofònic, no? D'Esquizofònic. I bueno, i Novio Caballo estan petant-lo. És increïble, també a Radio 3, En efecte, a nivell nacional. ara estan sonant en un tema que es diu Celebrities, que I és Dandy brutal. també, I Dandy Wolf també, increïbles, increïbles. I, El teu fill, el Chinito, li podríem dir, Sí. també te seguís, eh? Te seguís el rotllo, eh? No, totalment. Pensa que el meu fill és un fotògrafo increïble Sí, i sí, dona sí. una cobertura Per això, fantàstica a tots els grups i bueno, fa unes fotos màgiques. Saludos, Cristian. Bueno, us podrem veure ponent en concert? Teniu alguna data, algun directe? Doncs pues mira, n'hi haurà cosetes dins de molt poc, la veritat, perquè això té que aflorar té que eixir a la llum en un directe, una presentació i tal. Indudablement això no deixa de ser una molt bona presentació, la millor, des de luego. Sí, perquè com que estem dient en el programa, des de Converses, la Sí. Burriana, volem deixar clar que la cultura és segura i la música en directe és imprescindible. Sí, Per en tant, efecte. Aneu al teatre, aneu a sales de concert, sales d'oci. Converses live from Burriana. Molt bé, gràcies per la promo, Xino. Yeah. Eres el millor. It's good. Això ho tallarem, això ho tallarem. La fem estona. Bueno, mentre esperem a poder veure's en directe, què podrem escoltar ara per segon tema així al Pallà? Second song. Va dir adeu. Va dir adeu. Va dir adeu? Ja. Mira, quina bona cançó per a dir adeu en este primer programa Estava de tot Converses, pensat. no? Estava tot pensat. Tots els millors. Pues amics, va dir adeu, U del Grau, al Pallà de Burriana. No estic tan sol i tu ho saps bé. Però jo sé que tu vols molt. Mira la llum, ves més espai. Este és el pany on jo he viscut. Cebes que es trenquen són de cristal. Dos perillos, el camí és curt. De mi per tu, soltant la mà. Sé que sense aigua ja no som de fang. Quan se'n va anar va dir adeu, com si fora ja per sempre. No digues prou, encara és temps de mirar darrere i començar.
no digues prou, encara és temps de mirar darrere i començar. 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 Increïble, va dir adéu. Uau. M'ha encantat. Moltes gràcies. Gràcies, La veritat, gràcies. molt bon tema, Incluïda en la gran història, el segon treball. Aquí està. Ja. Aquí està la promoció. Bueno, pues, xics, l'última és facileta. Amb el mal que està tractant la cultura a la música en particular, Sí. en aquesta pandèmia, què fem? Com creieu que es podria arreglar això? Seguint donant... Musicalment parlant. Jo la meva opinió és que seguint donant tot el suport màxim a la cultura musical, perquè la cultura és vida, i el que és altra cosa més forta és les malalties, però la cultura en si és vida. I s'estan ficant totes les mesures de sanitat, d'higiene i de més. Tu vas a qualsevol concert, que és cultura, o a qualsevol representació teatral, o qualsevol event a nivell musical i tal, o qualsevol obra de teatre, i veus unes mesures impecables, impecables. Sí, potser és el que hem tret de bo, no? Sí, indudablement. Si se té que treure alguna positiu de tot això és que pues, bueno, les mesures higièniques i de seguretat. Totalment. Vamos, que la cultura és vida i jo sempre diré que avant en la cultura i que no li tallen les ales mai en la vida. Molt bé. Per vosaltres no quedarà. Des de luego. Exacte, allí estarem donant canya, eh? Exacto. La carretera, uns contant-lo i els altres tocant. Sí. Pues sí, moltíssimes gràcies per haver passat Gràcies per a este tu. primer Converses. S'ha de ser valent Moltes- per a vindre al primer projecte de televisió. Moltes i en gràcies, tot este Ivan. renou que hem fet. Què us sembla el pixet? Pues mira, dir-te que... I el Pallà, ja no se pot demanar més. Desde luego. És que ha sigut una coincidència molt gran Sí, la i veritat tu ho que has sí. aconseguit. Sí. Tu ho has aconseguit. Més cagut que jo. No, t'ha atropellat. Bueno, més o menys, però bé. Felicitar-te a tu i a tot l'equip per este increïble programa que naix així. Uns cracs, estan ahí darrere de la mascareta, tots quatre. Rafa, Xema, Josep i Gino. Moltes gràcies, xics. Un placer. I a vosaltres, moltíssimes gràcies per apoyar la cultura, per xarxes socials, per televisió. Veiem-nos. Tornem la setmana que ve amb més converses i més música en directe a Converses Live from Borriana. Fins la setmana que ve.